Els camps de la Ribera Alta han patit un bon colp. La granissada d'ahir ha danyat les fruites de pinyol que ja estaven a punt per a collir i ara s'avaluen les pèrdues. Esta pedregada acaba de colpejar una campanya que ja havia sigut complicada per a aquests cultius. Ahí tens pedra, ahí també tens pedra, ahí també tens pedra. Mira-les. És que al final dius, totes les més grosses estan tocades. Mira això. Amb la fruita a punt ja per a collir a este camp d'Alginet a la Ribera Alta, els danys són evidents. Tot i això, caldrà esperar uns dies per avaluar quines són les pèrdues. Conforme està la situació, és molt delicat i que se'n vagin les collites a tall de collir ahir diumenge i el divendres vull collir. Fija't, estem a portes de replegar la collita de l'any. La granissada d'ahir apenas va durar 10 minuts. El temps suficient per a danyar bresquilles, nectarines, prunes o albercocs i deixar-los fora del mercat. Segons Abassatge, els camps més afectats són els del Marquesat, Benifaió, Alginet i Carlet. La parcel·la se podrà afectar, però parcel·les d'un 20, un 30, un 40%, quasi totes les de la zona. Per la cooperativa representa una merma de producció, les seves conseqüents pèrdues econòmiques. Se perden molts jornals quan no entra la fruita dins de l'almacén. I ara una campanya complicada per la freqüència de les pluges de l'últim mes, que ha sigut roïna per a les fruites de pinyol. I la pedra ha sigut l'últim colp. Per sort, els danys en altres cultius com els caquis i els cítrics han sigut mínims.